Donc, hi havia des balles, des Sì? balles à dansar Oh, oh, oh. a Balamunt quand ero pitjor. Oui, oh, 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 ma carine. Tout l'hiver. Eren, jo aquí, bon, 14, 15 anys, sí, 14, 15 anys. E aquí, l'hiver, a plusieurs amics, muntaven un bal dins el vilatge de Beaumont. Alors, facevano venir musiciens, facevano pagare l'entrado de la gent e pagaven els musiciens damb l'entrado Mhm. de la gent. Mhm. E a la meva època faisò la tornado dill'ai bordos e dill'ai meterios, se vos, l'ai bordos. E aquí faisò la tornado dilla campagna, a tutto l'ai bordos. E noi ballaven ous, d'argent, e tot aquò li ous li vendion per fer d'argent, per pagar els musicians. E aquí a Fajon avem fet pendent 2 o 3 anys a peu près, aquell vals. Mhm. E a pell tombèc dins l'aigua, tot aquò, e a la vegada anàvem a dansar a Lluls, a la Gardelo, Mhm. a sentir un plaisir així. A Sant Martí de l'Aïdo, és aquí que conegué Malamo. Voilà. Jo hi 20 anys que la conegué.